Aquest divendres és el Dia Internacional del Trastorn per Dèficit d'Atenció i Hiperactivitat, el TDAH, i l'Ajuntament de Tarragona ha volgut visibilitzar la lluita de les persones que el pateixen amb la lectura d'un manifest. L'acte ha comptat amb la presència de representants de tots els grups municipals que han llegit un text conjuntament. Aquest ha fet referència al camí que fa falta perquè àmbits com l'educació o l'atenció primària facilitin la vida d'aquestes persones. També ha parlat la presidenta de la Federació Catalana del TDAH, que ha fet referència a les dificultats que tenen les famílies per accedir a les beques educatives. L'Ajuntament s'il·luminarà de taronja per sensibilitzar sobre el tema aquest vespre. Que ens estiguin tallant la manera o les ajudes que podem arribar a adquirir o tenir per poder simplement compensar una part del pagament d'aquests diagnòstics, d'aquests tractaments o simplement de professors particulars, doncs clar, per nosaltres és bastant discriminat.